Sota el lema «Valldoreix dona força al moviment jove», aquest dissabte s'ha inaugurat l'Espai Jove de Valldoreix. I ho ha fet amb tot tipus d'activitats. Bumper balls, un concurs a través d'Instagram, una recollida de propostes, un concert de hip-hop, los pocos que lo hacemos antiventas, calle se rompe dientes, salimos a la calle confiando en nuestros entes, razones y principios, valores independientes, mi alma vuela, se despega de la carne y se hace grande, mi conciencia ya se expande, y mi mente descansada visualiza las palabras. ¿Por qué? Pregunta sin respuesta, vuelvo a la naturaleza, se siente vieja y funesta, ¿pedís la paz? ¿Pedís la guerra? La realitat parada en un complex molt més flexible. Quina qüestions de consciència que m'allunyen de la terra. La veritat no té sentit si no s'expressa. Ah, no. Si no s'expressa. Una mostra de grafitis. He vuelto a escribir, ya hacía tiempo. Pasa lento, pero hay que vivir el momento, sí. Ahora soy feliz, aléjate de mí. No vuelvas a traer la tormenta, ya estoy harto de sufrir. Ahora tengo un beat con el que compartir skills. Puedo sentir la paz en mí, pero me dura dos beats. Tempus fugir, la realidad es complicada como un cubo de Rubik. Yo quiero más music, just move it, move el rap y no soy Clooney. Move your head, move your body. I l'actuació d'Envy DJs. L'Espai Jove estarà ubicat al NEC i obrirà els dimarts i dijous de 6:30 a 8:30. Compta amb un espai d'ús lliure amb play i projector. I s'hi realitzaran activitats, tallers, cursos, xerrades, cinefòrums i assessorament. Per tal de tirar endavant el projecte, s'ha creat una assemblea jove per construir aquest espai jove. Doncs res, animo tots els joves que vulguin participar a l'assemblea jove, que bueno, són reunions mensuals. On vulguin aportar les seves idees i proposar activitats i concerts, el que vulguin, que es posin en contacte amb nosaltres a l'espaijove@ubdx.cat.